de consideracions. El primer de tot és que no cal tenir por al debat. Aquí hem debatut amb un to, excepte alguna cosa, que tots hem sabut debatre amb un to, jo crec, que propositiu. M'hagués encantat, encantat, que algú dels que ha parlat després de mi m'hagués escoltat. M'hagués encantat. M'hagués encantat. Perquè aquí no hem parlat de procés, he parlat de sentència. No he parlat en cap moment de la llei de desconnexió. Vostè ha dit, ha parlat de la llei de desconnexió. No, m'hagués encantat que m'haguessin escoltat. M'hagués semblat genial. M'hagués semblat genial. Potser, el grup de Ciutadans està acostumat a que els parlaments es votin només pollos, però és que els parlaments es voten lleis. Llavors és normal que un parlament voti lleis. És que no entenc per què un parlament no pot votar lleis. Sobre el parlament, el Tribunal Constitucional, i aquí està el drama, ha dit que no es pot debatre en un parlament. No que no es facin resolucions o que una resolució pot ser inconstitucional, no, que no es faci ni un debat. És que estem a aquest nivell. Ja l'he dit, ja m'encantaria a mi tornar a ser una minoria i tornar a ser el 7% d'indepes, perquè Espanya funcionés genial. Però no és així. Llavors cal ser també una mica autocrític. Un apunt històric. Jo no sé sobre franquisme, bueno, sí que sé una mica, però curiosament tota Espanya va ser territori liberado, excepte un territori, Catalunya, que no sé si sap que va ser territori ocupado. Llavors, home, jo no sé si va ser una guerra entre uns o altres, però això està, ho pot veure a qualsevol arxiu. Ha reclamat solucions. No, jo li he proposat, dins de la llei. No, abandoneu la unilateralitat, bla, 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 bla. M'hagués encantat que m'escoltés. Vull dir, després, l'amnistia, em sembla molt greu que es defensi una amnistia que va bé amb presos, amb delictes de sang, i, en canvi, una amnistia per presos polítics no pot ser, és dolenta. Home, alerta amb això. Marxes de torxes. Bueno, no, sí que m'escolta, pot fer dues coses a la vegada, no hi ha problema. Vostè condemna les marxes de torxes. Bueno, vostès aquest diumenge han estat a una manifestació amb banderes preconstitucionals. Com ho fem, això? Després, amb tot el respecte i amor, vull dir, nosaltres, els independentistes, els sobiranistes, els dret a decidir, no tenim la culpa de que hagin perdut les majories absolutes a Sant Adrià i de que el seu partit tingui menys recolzament electoral. Diu, nosaltres hem estat els que han fet que partits perdin suport electoral. Bueno, potser que el seu venerat Miquel Iceta hagi deixat de defensar el referèndum per passar a defensar no se sabe què, potser ha estat el motiu i no aquest, i no nosaltres. Sobre nacionalisme, home, que un partit que de lema de precampanya tenia Ahora España em vingui a parlar de que sóc nacionalista, home, sisplau, és que jo crec que el debat ha de ser una mica més constructiu. Dret a decidir. És legal. Es pot fer a la Constitució. És voluntat política. 21 cops s'ha demanat al Congreso. Era tan fàcil? Si no volien la unilateralitat i tot acabava tan malament, haver buscat la fórmula legal, com han fet altres països. Vull dir, és que les lleis mai són un impediment per solucionar problemes polítics. I per últim, i més important, al meu company Grego li respondré amb una frase textual d'un senyor que està condemnat 13 anys per fer un referèndum, que l'indult us ho podeu fotre per un uscapida.